Per a l'escalfament proposem tres exercicis diferents. El primer, caminant al mateix lloc, intentarem aixecar el màxim possible els talons intentant arribar a tocar el cul. En el segon exercici de l'escalfament, farem passos laterals, separant i ajuntant les cames, ampliant al màxim la llargada del pas. Per al tercer i últim exercici de l'escalfament necessitarem un petit esgraó o taburet petit. En aquest exercici anirem pujant i baixant de l'esgraó i ho farem de la següent manera. Pujarem amb un peu i baixarem amb el mateix peu i anirem alternant un i altre peu. Repetirem aquests tres exercicis una segona vegada. Com a exercicis per la tonificació de les cames, proposem dos exercicis. El primer, amb una cadira com a punt de recolzament, anirem fent flexions i extensions de maluc i genoll, endavant i endarrere. El segon exercici que proposem per la tonificació de cames serà el següent. Amb ajuda d'una cadira, com a punt de recolzament, anirem obrint i tancant una cama lateralment.
repetirem aquests dos exercicis una segona vegada. Aquest exercici el començarem amb el braç creuat al costat contrari. Anirem pujant el braç, estirant el colze i obrint la mà fins al màxim estirament. I tornarem a la posició inicial. En tot moment hem d'estar mirant el moviment que fa la mà d'obrir i tancar. Avui, l'exercici de rotació de tronc ho farem sentats en una cadira. Necessitarem una pilota, la qual l'agafarem amb totes dues mans, amb els colzes ben estirats, i l'anirem portant d'un costat a l'altre del cos, fent només rotació de tronc. Thank you.
Els exercicis pel treball de la columna dorsal els farem estirats panxa avall. El primer exercici, amb els braços creuats, anirem dibuixant petits cercles amb un sentit i amb l'altre. Aquest segon exercici, també estirat panxa avall, es tracta d'anar aixecant un braç i la cama contrària alternativament. Aquest primer exercici de marxa ho farem amb una pilota petita que agafarem en totes dues mans davant del nostre cos i anirem caminant aixecant el màxim possible els genolls fins a arribar a tocar la pilota, sobretot amb l'esquena ben recta i els passos ben llargs. Aquest segon exercici de marxa consisteix en caminar fent punta taló, caminar com si estiguessin per sobre d'una corda, amb passos curts. I com sempre, per acabar les nostres sessions, una tanda d'estiraments. En aquest cas, treballarem cervicals i dorsals. Thank you.